Consumillor. Sabies que el 60% de les reclamacions estan relacionades amb contractacions de telefonia? Per això, és molt important que revises la teua factura i comproves que siga conforme a l'oferta acceptada. A l'hora de contractar, si ho fas per telèfon, demana que t'envien una còpia de les condicions i si ho fas en tenda o per internet, revisa-les abans de signar. En la contractació per telèfon o internet tens 14 dies de desistiment del contracte i ho has de comunicar per escrit. Estigues alerta amb les ofertes que pareguen massa bones i conserva sempre la documentació d'oferta, contractació i facturació per si deus reclamar. Abans de confirmar el SMS, descarrega, revisa i només si estàs d'acord, accepta. Si tens problemes amb l'empresa de telefonia, contacta amb la Unió de Consumidors de la Comunitat Valenciana i t'assessorem.